El passat mes d'octubre es va constituir l'Assemblea Territorial de la Societat Civil Catalana a Sant Cugat del Vallès. Per aquest motiu, avui a Contraportada parlem d'actualitat política amb José Rossinyol, sots president segon de Societat Civil Catalana. Benvingut. Hola, gràcies. Comencem amb la pregunta obligada, perquè el Tribunal Constitucional ja ha suspès aquesta consulta alternativa des de Societat Civil. Com ho veieu? Doncs com una conseqüència lògica d'aquest procés que estem vivint els catalans i la resta d'espanyols, és una conseqüència lògica d'una cosa que està, des del principi està mal feta i lògicament està fora del marc jurídic d'Espanya, amb la qual no té sentit de fer una cosa que és il·legal. Perquè creieu que és la millor solució? Es podria haver fet alguna altra cosa? Jo crec que si fem un recorregut històric, relativament, perquè tot això va molt ràpid, la història aquí a Catalunya està anant molt ràpida, des del principi es podia haver fet moltes coses diferents. Començant per la Generalitat de Catalunya. Evidentment, tu no pots dir que vols fer un nou marc jurídic, saltar-te les normes, fer una consulta, una data, una consulta, unes preguntes, i a partir d'aquí que el sistema jurídic s'acomodi a el que jo dic. Això ja de començament està mal fet. Lògicament, a la democràcia es pot defensar qualsevol cosa dins la llei. I si no t'agraden les lleis, les pots canviar. De fet, el Tribunal Constitucional ja ha dit més d'un cop que pots canviar la Constitució per fer-hi el que les majories vulguin. Evidentment, el que no pots fer és que des d'una minoria s'imposi una visió unívoca de marc jurídic i polític. El que sí que ha dit el president Mas és que tot continua, que res es paralitza. Vosaltres imagino que no esteu molt d'acord. No, bueno, més que d'acord o no, evidentment no estem, però estem molt preocupats. És un greu acte d'irresponsabilitat política de que un responsable polític, un representant de tots els catalans, estigui només fent campanya per una posició d'una part dels catalans. I a més, el president de la Generalitat és el principal representant de l'Estat a Catalunya. Llavors és una paradoxa en si mateix que el president de la Generalitat, que és el principal representant de l'Estat de Catalunya, vulgui saltar-se les normes del marc jurídic que l'ha donat potestat per ser representant de l'Estat. Perquè a més ara sembla ser que estan intentant, o es vol, o s'està pensant que sigui la societat civil que organitzi aquesta consulta per al dia 9. Vosaltres com veuríeu això? Perquè a nivell jurídic no es podria fer en principi res. Evidentment, a veure, és igual que la Societat Civil Catalana vol fer qualsevol acte o qualsevol altra associació, estem en una democràcia i tenim la llibertat de fer-ho. Això és evident, però el que sí que és evident és que tenim la suspensió del Tribunal Constitucional, continuen emetent publicitat, jo he rebut a casa publicitat de la Generalitat de Catalunya, amb la qual ja no estem parlant de societat civil. Aquí s'està conculcant un principi, que és el principi de neutralitat institucional, que no està passant a Catalunya, ni a nivell local ni a nivell de la Generalitat, i això considerem que és una cosa molt greu. Nosaltres sí que diem al senyor president Mas, li demanem, sisplau, que recapaciti una mica, que recuperi una mica el seny i que vagi a parlar amb diàleg i que deixi ja de desafiaments a l'Estat perquè no ens porten enlloc. I des de Societat Civil Catalana, aquest diumenge dia 9, què fareu? En un principi no tenim res, més enllà d'anar-hi a fer un cafè amb els amics i fer cadascú el que vulgui. Com un dia normal. Normal, perquè és que de fet vivim a Catalunya amb un estrès de dies històrics i de qüestions històriques que realment no es porten enlloc. Llavors el dia 9 ha de ser un dia normal, si alguna associació vol fer una cosa ho respectarem com és lògic i normal, però que ha de ser un diumenge com qualsevol altre. I algun acte previ teniu previst? Bueno, potser farem alguna roda de premsa per donar-hi la nostra opinió. De fet, és la primera persona de Societat Civil Catalana que dona la seva opinió. Soc jo, aquest respecte que jo, aquest plató. Però jo m'imagino que ara, quan arribem de Brussel·les, els meus companys que estan allà al Parlament Europeu, farem una junta i farem una roda de premsa per dir la nostra opinió a aquest respecte. Perquè vosaltres, com hem dit a l'entradeta, el passat mes d'octubre es va constituir l'Assemblea Territorial aquí a Sant Cugat del Vallès. Explica'ns una mica per què neix aquesta part territorial. Perquè nosaltres volem no només ser-hi una associació, diguem-li, a nivell català, sinó volem trepitjar el territori. Nosaltres a cada ciutat, a cada comarca, a cada barri, volem que es visibilitzi aquesta societat catalana, que és plural, que ens sentim catalans, espanyols i europeus sense cap complexa, i que som ciutadans de primera. Llavors, vivim un relat que sembla que només es pugui dir que és d'una manera
concret a nivell polític, i nosaltres volem dir que és això, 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 que hi ha una part de la societat catalana que és secessionista, però hi ha una part de catalana que nosaltres pensem que som majoria, que també existeix. I això també s'ha de visualitzar el que és als carrers, a les places, a la plaça del monestir, en fi, a tot arreu. I ara mateix quantes persones formen Societat Civil Catalana Sant Cugat? Unes 200. El manifest original de Societat Civil Catalana, que va ser el 23 d'abril, sembla que sigui una eternitat, però fa molt poquet, el van signar més de 500 persones d'aquí de Sant Cugat. I ara hem començat a constituir, jo soc de Societat Civil aquí a Sant Cugat, però no estic dins la Junta perquè tinc suficient com per fer més coses. I bueno, articularem d'això per visibilitzar i que la gent trenqui una mica aquesta espiral de silenci que estem tots una mica submesos després de tants anys d'imposició del relat nacionalista. Perquè abans has donat un missatge cap a Mas i ara imagino, ara toca fer-lo a l'alcaldessa de Sant Cugat. Què demaneu des de Societat Civil Catalana Sant Cugat a l'alcaldessa Mercè Conesa? Nosaltres a l'alcaldessa, que és la representant de tots els ciutadans de Sant Cugat, li demanem neutralitat. No pot ser que les institucions públiques es facin servir recursos públics per només una qüestió política. Vinc a referir. Posar una bandera secessionista a una plaça per part de l'Ajuntament em sembla... Jo no, si a mi algú em digués posar-hi una bandera de Societat Civil Catalana li diria que no, perquè nosaltres representem a la gent que representem, no a tothom. No pot ser que amb mitjans públics es montin carpes per associacions que no són la nostra i tampoc acceptarien que ni un euro vagi per això. No pot ser que operaris de l'Ajuntament estiguin posant pancartes per associacions, perquè això va en contra del principi de neutralitat, que és fonamental per la qualitat democràtica. L'alcaldessa de Sant Cugat va dir en unes declaracions, justament després d'aquesta suspensió de la consulta, que Sant Cugat continua, que el dia diumenge es votarà, que hi ha previst plans de mobilitat per ajudar la gent a accedir als llocs de votació. Vosaltres, imagino que això no us agrada, aquesta posició, no sé si heu pogut parlar amb ella. Encara no, perquè evidentment ara hem articulat la corporació fa molt poquet, però sí que parlarem amb ella, li demanarem una entrevista, perquè no pot ser que amb recursos públics estiguem fent, primer per una qüestió que ja que el Tribunal Constitucional ha suspès, i sembla que no passi res, i poden passar coses legals, i no pot ser que l'Ajuntament, amb els seus mitjans, que paguem tots els sacocatents, estiguin fent coses només per una ideologia o un dogma. Això no pot ser, això no hauria de ser almenys. I nosaltres li podem transmetre a l'alcaldessa que això hem de parar i agafar una mica de seny i una mica de responsabilitat democràtica. Perquè si finalment el diumenge dia 9 anem a fer un exercici d'imaginació, no es celebra, exacte, no es celebra aquesta consulta, aquesta participació ciutadana, què passaria, què podria passar? Perquè crec que tots estem d'acord que hi ha un problema a Catalunya ara mateix. Llavors, des de societat civil, quina és la solució perquè aquest problema no sigui tan gran com és ara mateix? Una cosa tan senzilla, i aleshores sembla que tan complicada, com un diàleg lleial amb el govern d'Espanya i que s'agafin les mesures que siguin necessàries. Quines mesures? Nosaltres com a Societat Civil Catalana mai direm als polítics i molt menys als governs el que s'ha de fer. El que si nosaltres volem propiciar són escenaris de diàleg serè, racional i objectiu, perquè si et dones compte del problema que tenim ara mateix a Catalunya i a la resta d'Espanya amb aquest riu de la secessió, és que sempre són debats massa emocionals, a vegades massa irracionals. Nosaltres volem propiciar i que es parli de tot. L'altre dia vaig tindre un debat a Sabadell amb un senyor de l'ANC i jo li vaig proposar, quan vulgueu, amb dues associacions, parlem del que faci falta. És que jo aquí en democràcia s'ha de parlar de tot. En democràcia el que no pots fer és saltar-te la llei perquè penses que tens raó. Hi ha moltes coses del marc jurídic, en aquest cas les decisions de la Generalitat, que no m'agraden i com a ciutadà català les respecto i les acato a tots nivells, i volem recuperar això. Sembla una cosa revolucionària, però són qüestions bàsiques de la democràcia. Perquè potser s'han de canviar les coses, és a dir, Espanya està feta d'una manera, ja fa molts anys que es va fer així, potser s'ha de canviar alguna cosa, no sé si tema finançament, tema competències... Parlem-ne de tot, si és que, però quin problema hi ha de parlar de tot? Tenim un marc jurídic que permet la regeneració, hi ha països que, diguem-li, que no tenen, no poden ser, som democràtics, clarament democràtics com els Estats Units, que té una Constitució de fa 300 anys, ha tingut pocs canvis, però es pot canviar, el mateix la Constitució espanyola.
Parlem-ne, si és que no passa res, però tot el que sigui dins d'aquest marc, nosaltres, per exemple, tot aquest procés, nosaltres diem que ni es convé, ni el volem ni ens convé, però hem de parlar-hi per què. Només es parla, per exemple, quan es parla de les tertúlies sembla que es parla passarà no sé què, passarà no sé quan, però mai és una lògica de risc-benefici. Sembla que només és benefici, i això ens sembla malament perquè al final les persones que han de decidir, que som els ciutadans, no tenim informació suficient com per prendre decisions correctes, i això em preocupa moltíssim. I José, ja per acabar aquesta entrevista, sí, se'ns està acabant el temps, molt breument, sí, el dia 12 d'octubre vau organitzar un acte, des de Sant Cugat com va anar, quanta gent va participar? Crec que uns 500 persones, més o menys, que equival a la gent que del manifest, més o menys. Vam sortir d'aquí, em sembla que dos autobusos, jo vaig anar-hi abans perquè tenia que fer passes logístiques el 12 d'octubre, crec que unes 500, una mica més. Però no. I la valoració que feu des de la Societat Civil Catalana a Sant Cugat? Doncs molt bé, perquè al final s'està veient que aquest 12 d'octubre, que és una data que a vegades complexa, comença a treure's aquesta caspa de sobre, si em permets, de l'espanyolisme ranç i això. De fet, el 12 d'octubre em va sobtar que vaig veure banderes republicanes, saps, que és una cosa paradoxa. Que sobta. Sí, però es va trencant aquest ral monolític i sobretot bipolar, aquesta lògica del sí, no, comencem a trencar-ho, que és el que volem també. Doncs, José, moltíssimes gràcies per venir a Contraportada. Gràcies a vostès. Nosaltres arribem aquí al Contraportada d'avui, moltes gràcies i fins la propera.